En Pepe, pagès de Tenerife, té 5 bananers i cada bananer té 3 raïms de 50 plàtans cadascun. En total té 750 plàtans. Per arribar a aquest resultat, en aquest cas, hem resolt primer totes les multiplicacions i després n'hem fet la suma fins a obtenir 750. Cassius, la teva missió serà aprendre a resoldre aquest tipus d'operacions. La vida és un repte. Les mates també. Quin és el repte d'avui? Operacions combinades! Preparats per entrenar la ment? Benvinguts al Gimmates! Cassius? Sí. Ja pots entrar a la sala de flexibilitat. Les operacions combinades són una expressió matemàtica que inclou diverses operacions alhora, com sumes, restes, multiplicacions i divisions. Per aconseguir resoldre aquestes operacions, hauràs d'estar obert a nous coneixements. Volem resoldre l'operació següent. 2 més 7 per 3. Si comencem sumant 2 més 7 i després ho multipliquem per 3, el resultat que obtindrem serà 27. Però, si en canvi comencem multiplicant 7 per 3 i després sumem el 2, el resultat serà 23. Per tant, veiem que a l'hora de resoldre operacions combinades, l'ordre en què les resolem condiciona el resultat. És per això que existeix una jerarquia en l'ordre que cal seguir per resoldre una operació combinada correctament. Primer, es resolen les operacions de dins els parèntesis i claudàtors. Després, les potències i les arrels. A continuació, les multiplicacions i divisions, d'esquerra a dreta. I finalment, les sumes i restes, també d'esquerra a dreta. Per tant, si tornem a l'exemple anterior, veurem que, com que no hi ha parèntesis o claudàtors, ni potències o arrels, per resoldre l'operació correctament, haurem de començar multiplicant 7 per 3, que dona 21, i després sumar-hi el 2. El resultat és 23. Cassius, ja pots passar a la sala de cardio. No pateixis si no ho entens a la primera. Amb constància ho aconseguiràs. Ara veurem com resoldríem una operació combinada amb parèntesis i potències. 3 elevat a 2 per, obrim parèntesi, 5 menys 2, tanquem parèntesi. Com que tenim parèntesis, haurem de començar resolent l'operació que hi ha a dins. En aquest cas, la resta. 5 menys 2 són 3. Seguidament, resolem la potència i veiem que 3 elevat a 2 és el mateix que 3 per 3, que són 9. A continuació, multipliquem el 9 per 3, que són 27. Però si volguéssim escriure l'operació sense parèntesis, també podríem fer-ho de la manera següent. Això ho podem fer en el cas de la multiplicació perquè té la propietat distributiva respecte de la suma i de la resta. Si resolem aquesta operació, veurem que el resultat és el mateix. Resolem les potències primer i queda 9 per 5 menys 9 per 2. 45 menys 18 igual a 27. Com veieu, el resultat de multiplicar un nombre per una suma o una resta és el mateix que multiplicar aquest nombre per cada terme de dins del parèntesi i després sumar o restar els productes que se n'han obtingut. Cassius, t'espera la sala de tonificació. No defalleixis, posa-hi ganes i força, que ja gairebé ho tens. De la mateixa manera que la propietat distributiva ens ha permès treure els parèntesis, extreure el factor comú ens permet simplificar l'operació afegint parèntesis. Vegem com es fa. Si observem aquesta operació, veurem que el nombre 7 es repeteix en tots els termes. Per tant, és el factor comú. Quan passa això, podem expressar l'operació de la manera següent. 7 per, obrim parèntesi, 3 més 8 menys 2 elevat a 2, tanquem parèntesi. Si t'hi fixes, el factor comú és l'invers de la propietat distributiva. Comencem resolent l'operació de dins del parèntesi. Per fer-ho, haurem de resoldre primer la potència, que en aquest cas és 2 per 2, igual a 4. I ara sumem tots els nombres de dins del parèntesi. I després multipliquem per 7 el resultat, que ens dona 49. Si resolguéssim l'operació tal com la teníem al principi, sense haver extret el factor comú, veuríem que dona el mateix resultat. Cassius, sembla que ja estàs preparat pel combat final! Quin resultat obtenim de fer l'operació següent? 8 menys 2 per 3. A.
18, B, 4, C, 2. I la resposta és... la C, ja que 2 per 3 són 6 i 8 menys 6 són 2. Ens tornem a veure als gimmates del Supercampus.